La Fundació Eusebio Sacristán ha posat en marxa a les Roquetes de Sant Pere de Ribes l'escola inclusiva 100% esport, una iniciativa que neix d'una prova pilot que es va fer al maig a la pista Cruyff Court d'aquest mateix municipi, amb la voluntat d'apropar l'esport a tots els infants sense importar les seves condicions. Les activitats es fan cada dimecres al camp de futbol municipal de les Roquetes. És el grup de nens i nenes que cada dimecres s'ajunten al municipal de les Roquetes per practicar esport, principalment futbol, i independentment de les condicions físiques, psíquiques, socials o culturals de cadascun d'ells. Tot plegat és gràcies a la Fundació Eusebio Sacristán, que ha posat en marxa el projecte d'escola inclusiva 100% després de l'èxit de la prova pilot que es va celebrar el passat mes de maig al Cruyff Court del municipi. L'exjugador de futbol té una estreta vinculació amb la comarca del Garraf i per ell és especial poder fer arribar la seva fundació a Sant Pere de Ribes. En Sant Pere de Ribes vive mi hijo, Alejandro, mi hijo mayor. Muy cerca está mi hija, Paula, que es la que entre los dos se encargan de sacar adelante esta idea con la que tuve desde el principio cuando dejé de jugar al fútbol. Era crear escuelas que pudiésemos llegar a sitios donde quizá había niños que no podían celebrar el deporte con esa capacidad, con esa seguridad, con esa posibilidad. És una ajuda molt gran per l'Ajuntament, perquè al final és una escola inclusiva que a tots els nens del nostre municipi li ofereix algo diferent del que ofereixen els altres clubs o entitats del nostre municipi, que és, sigui el que sigui, el que tu necessitis, perquè al final és una escola que dins d'aquesta inclusió pot ser de caràcter, de qualsevol tipus de caràcter, sinó físic, psicològic, pot ser qualsevol cosa que digui que la inclusió ha d'estar aquí. I els crios s'ho passen bé, que l'important és això. L'activitat es realitza tots els dimecres de 5 a 6 de la tarda pels infants de 5 a 9 anys i de 6 a 7 de la tarda pels que en tenen entre 10 i 15. La Fundació ja s'ha posat també en contacte amb d'altres clubs esportius de la comarca, com el Club de Futbol Vilanova o la Unió Esportiva Sitges, per posar en marxa futures col·laboracions.